Les biblioteques de l'Hospitalet enceten l'any amb un nou programa d'activitats, una programació molt diversa adreçada a tots els públics. Un sopar literari amb Javier Cercas i el lliurament del Premi LA Confidencial són els plats forts de la programació d'activitats de les biblioteques municipals per aquest hivern. Destaquen també les conferències, els recitals poètics, els grups de conversa en català i anglès, les projeccions de cinema i els diferents tallers, on destaquen els d'escriure contes infantils o els de laboratori de jocs. Una de les activitats que es repeteixen, degut al seu èxit de participació, són els clubs de lectura, amb propostes per a totes les edats i tots els gustos literaris. En aquests moments hi ha com uns 17 clubs diferents amb diferents temàtiques a la resta de totes les biblioteques, distribuïts per les biblioteques. Hi ha clubs de lectura en veu alta que es fan setmanals aquí a la Tecla Sala, hi ha clubs de lectura temàtics, el clàssic de la novel·la negra, la Bòbila, en fi, el de teatre, la Josep Janés, i amb aquesta oferta continuem perquè té molt bona acollida. Una de les novetats serà el cicle Vida i ment sana, que sorgeix després que molts usuaris de les biblioteques demanessin un seguit de xerrades pràctiques al voltant dels hàbits saludables. Els companys que treballen a les biblioteques estan molt en contacte amb els usuaris i sí que des de, potser fa un any que hi ha com molta sensibilitat i hi ha molta demanda de llibres i d'activitats entorn a això, a la vida sana, una mica als llibres d'autoajuda, tot aquest tipus de coses. Una vegada més, el programa de les biblioteques municipals inclou activitats destinades als més petits de la casa, com ara l'Hora del Conte. I pel que fa a la Biblioteca de la Bòbila, participa un any més al BC Negre, la trobada de novel·la negra de Barcelona. La 8a edició del certamen tindrà lloc de l'1 al 9 de gener. La biblioteca hi participa amb un cicle de cinema negre, el Club de Lectura de Novel·la Negra Crims.cat i una exposició bibliogràfica sobre la cuina i el territori d'alguns dels autors d'aquest gènere. Un programa ambiciós i de qualitat, tot i els reptes de la situació econòmica. És evident que estem al mig d'una crisi, hi ha una certa retallada de pressupostos i al mateix temps hi haurà 60 activitats durant BC Negre, venen molts més autors europeus i del país, però en canvi es manté un bon nivell.